El barri del Remei, un dels que concentra més immigració de Vic, ha alçat la veu per reclamar que no es perdi la plaça de la Noguera, un dels pocs espais oberts al barri. Es tracta d'una plaça que en els darrers anys s'ha convertit en un punt de referència i de trobada i on ara s'hi preveu construir dos blocs de 6 pisos d'alçada. Això ha fet reaccionar els veïns del barri que aquest dilluns portaran una moció al ple de l'Ajuntament per defensar l'espai. I llavors aquest espai és un espai molt ampli, que s'hi han començat a fer moltes coses i amb els 5 anys de que ha estat en cessió d'ús l'hem pogut aprofitar molt. Perd una oportunitat de fer teixit social, sobretot, i de mobilització també, o sigui, és un punt de trobada, un punt de repòs, de descans i d'activitats lúdiques i culturals. Des de l'Ajuntament, però, la regidora d'Urbanisme, Fabiana Palmero, ha assegurat que el consistori no té marge de maniobra, ja que es tracta d'un espai en mans privades. Ara l'Ajuntament tirarà endavant el projecte, no pot fer res. Aquest debat és com es va debatre 3 anys, es va decidir, es va arribar a un punt, es va intentar negociar amb les parts i es va arribar a una conclusió intermitja, que al final no contenta del tot ni els propietaris ni els veïns, però entenem que és la solució més equilibrada possible, tenint en compte també que d'aquí a uns mesos tindrem una nova plaça amb la nova biblioteca en el barri. O sigui, la biblioteca estarà 150 metres d'aquesta plaça. Jo entenc el reclam dels veïns i que ells volen lluitar per aquest espai que creuen que és públic, però és un espai d'ús públic circumstancial. Des de Capgirem Vic, la regidora Carla Dinarès assegura que l'espai es pot preservar, ja que l'Ajuntament pot fer una modificació del POUM i, en aquest sentit, diu que tot depèn de si hi ha o no voluntat política. Nosaltres discrepem totalment, creiem que si hi ha voluntat política d'eines urbanístiques, diguéssim, per revertir aquesta situació, n'hi ha moltíssimes. Es pot modificar puntualment el POM, que és una cosa que fan sempre que els interessa, i es pot d'alguna manera compensar la propietat privada per revertir aquest sòl cap a públic de múltiples maneres. Es poden fer permutes, es poden fer expropiacions, es pot comprar directament. El tema aquí és si hi ha voluntat política per fer-ho o no. És molt més que una plaça perquè és un espai que cohesiona el barri i que se l'han fet seu. Per tant, d'aquí la transcendència de que d'alguna manera les altres associacions de veïns s'hagin bolcat amb la reivindicació del Remei. La importància de la Noguera, segons han explicat els veïns, recau en el fet que l'espai s'ha convertit en un punt de trobada d'un barri humil, que concentra poblacions d'orígens molt diversos i que, segons lamenten des del barri, ha estat sempre el gran oblit de la ciutat. Des de sempre el barri ha estat molt estigmatitzat i se'ns ha vist com un barri de segones. I clar, des de dalt a Vic, diguéssim que és la primera vegada que un moviment alça la veu i diu, ei, existim. I el que volem és que sigui molt global i poder reunir una gran part de veïns i veïnes de totes procedències i de totes edats, no? Per dir, existim, som aquí i reclamem el que ens és propi també, no? El que ens pertany, que és poder gaudir dels espais públics, poder tenir espais de trobada, que se'ns arregli un teatre, un ateneu. La moció es presentarà a través de dos grups municipals, Esquerra i Capgirem Vic, i compta amb el suport de 8 associacions de veïns, la majoria de la zona sud de la ciutat.